El ple de l'Ajuntament d'Olot d'aquest matí ha donat llum verda a la instal·lació i ampliació de terrasses a la ciutat com a compensació a les limitacions de la crisi del coronavirus. Alhora, el ple ha permès no cobrar la taxa d'instal·lació de terrasses aquest 2020. Per poder aplicar totes aquestes mesures d'ajuda a la reactivació de l'economia dels sectors de la restauració i l'hostaleria, els grups han aprovat per unanimitat la modificació de l'ordenança municipal i les ordenances fiscals. El ple també ha aprovat les mocions presentades per alguns dels grups per transformar el model de mobilitat posterior a la crisi del coronavirus. La d'Esquerra, que demanava carrils bici amb senyalització provisional. Els vehicles de mobilitat personal com a mitjà de transport quotidià és clau per preservar la salut de la ciutadania, la qualitat de vida, com dèiem, i ara mateix amb el baix nivell de trànsit de la ciutat, que veurem quants dies s'aguantarà perquè va augmentant dia a dia, doncs tindríem una situació ideal per començar a fer acció. La moció s'ha aprovat amb els vots a favor dels grups de l'oposició i l'abstenció de l'equip de govern, que veu bé la filosofia de la proposta, però creu que s'ha d'emmarcar en un projecte que impliqui tots els agents ciutadans, com el que han anomenat Olot Pedala, que fomenta l'ús de la bicicleta per al qual s'han destinat 35.000 euros de la modificació de crèdit aprovada avui. Començarà el maig i inclou un procés participatiu. Vísteme despacio que tengo prisa. No? És a dir, davant d'una situació d'urgència com és l'OTAN, ostres, pot ser que fem les coses, diguem-ne, ben raonades, ben pensades, en el si de la taula de mobilitat. El ple també ha aprovat la moció presentada per la CUP, que demanava crear carrils per vehicles de mobilitat personal i l'ampliació d'espais per vianants. Els carrils de mobilitat personal els hem de poder separar del turisme i dels altres tipus de vehicles. La prioritat per nosaltres són els vianants, la prioritat són les persones. Pensem que hem d'elaborar un pla a llarg termini, un pla doncs, que pensi en tots els drets i uts de la mobilitat de la ciutat, sobretot de la mobilitat de les bicicletes, també un pla que faci un manteniment d'aquests carrils bici.